Senyor Josep Maria Domènech Gilbert. Sí, ho prometo per imperatiu legal i per treballar per les classes populars d'aquesta ciutat i per la independència dels països catalans. Senyor Raimon Ràfols i Florenciano. Sí, ho prometo per imperatiu legal i juro treballar perquè el poble sigui govern, per les classes populars vilanovines, vinguin d'on vinguin, per repartir la riquesa i el treball, per estar a l'alçada de les que ens han precedit en la lluita, pel feminisme, per la defensa de la naturalesa, pel socialisme llibertari i per uns països catalans lliures i solidaris. Senyora Marta Jofre Sora. Sí, ho prometo per imperatiu legal i prometo treballar per l'alliberament de les persones i dels pobles i per la igualtat en les relacions humanes i amb la natura. Senyor Josep Asensio Albà. Prometo per imperatiu legal, sense renunciar a lluitar per conquerir els drets socials i d'autodeterminació que ens retornin la dignitat a les classes populars, a Vilanova i arreu dels països catalans. Senyora Berta Velasquany i com a posada. Sí, ho prometo per imperatiu legal i lluitaré perquè l'Ajuntament estigui al servei de les persones, recolzant els col·lectius que fan de Vilanova una ciutat rica social i culturalment.